Des d'un espai segur i confidencial, la llevadora ens fa alguna de les proves per prevenir malalties. Hi ha diferents proves i cribratges segons l'edat. Depenent de les diferents etapes de la vida, podem desenvolupar certes malalties. Aquestes proves permeten fer prevenció i detectar malalties de manera precoç. A partir dels 25 anys podem demanar hora per fer la primera citologia. Som nosaltres mateixes qui hem de demanar hora. Una vegada ens han fet la primera citologia, entrem dins el sistema i ens donen hora pel cap de 3 anys. Si no assistim a la visita, sortim del sistema fins que no ens tornem a visitar. Sanitat estableix que les dones entre 50 i 69 anys ens fan una revisió cada 2 anys pel càncer de mama. L'avís per fer-se la mamografia arriba a través d'una carta a casa. Per això, és important que si canviem de domicili, passem la nova adreça al CAP. La revisió del càncer de cèrvix és oportunista. Això vol dir que ens avisaran per fer la prova sempre i quan estiguem fent seguiment amb la llevadora. Si no, no ens avisen.